There's a calm surrender to the rush of day, when the heat of a rolling wave can't be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. There's a time for everyone if they only learn that the twisting kaleidoscope moves us all in turn. There's a rhyme and reason to the wild outdoors, when the heart of the star-crossed Voyager beats in time with yours. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me, my lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing. Somewhere beyond the sea, she's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'll go sailing. It's far beyond the stars, it's near beyond the moon. I know beyond a doubt my heart will lead me there soon. We'll meet
just like before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing. Beyond a doubt, my heart will lead me there soon. Oh, we'll meet, I know we'll meet beyond the shore. We'll kiss just as before. Happy we will be beyond the sea, and never again I'll go sailing. Sailing, so long sailing, sailing, no more sailing. Goodbye, farewell, my friend, no more sailing. So long sailing, no more sailing. No more farewell. No more sailing. No more. Oh, no more sailing. No more, no more. No more sailing. No more. One more time. No more sailing. Perfecte. Now I'm the king of the swingers, oh, the jungle VIP. I've reached the top and had to stop, and that's what's bothering me. I wanna be a man cub, and stroll right into town and be just like the other men. I'm tired of walking around. Oh, ooby-doo, I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you. You see it's true, and they like me. Can learn to be human too.
Don't try to kid me, man cub. I made a deal with you. What I desire is man's red fire to make my dream come true. Now give me the secret, man cub. Come on, clue me what you do. Give me the power of man's red flower so I can be like you. Has estat eliminada. ¿Y tú qué? Get mad, baby. I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you, do. You see it's true. Someone like me can learn to be like someone like me. Take me home, Daddy. Can learn to be like someone like you. One more time. Yeah, can learn to be like someone like me. Say do da ba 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 da do da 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 da. We dig in our mind the whole day through. To dig is what we like to do. It ain't no trick to get rich quick if you dig with a shovel or a pick. In a mine, where a million diamonds shine. We dig from early morn till night. We dig up everything inside. We dig up diamonds by the score, 1,000 rubies, sometimes more. But we don't know what we dig them for. We dig. Hi-ho, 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 hi-ho. It's home from work we go. Hi-ho, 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 hi-ho. It's home from work we go. Hi-ho, hi-ho. It's home from work we go. Hi-ho, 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 hi-ho. It's home from work we go. Hi-ho, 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 hi-ho. It's home from work we go. Hi-ho, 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 hi-ho.
when you wish upon a star. Makes no difference who you are. Anything your heart desires will come to you. If your heart is in your dream, no request is too extreme. When you wish upon a star, as dreamers do, fate is kind. She brings to those who love the sweet fulfillment of their secret longing. But like a bolt out of the blue, fate steps in and sees you through. Mama, when you wished upon the star.
els llibres que m'estimen, com un ocell de ritme popular, com un bressol, una fotografia, de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor, i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recorda moltíssim. El cos és veu com un cànter de nàquera, i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt de nit mentre escrivia, entre papers com un cuit de síl·labes, com que a la nit intento orientar-se amb mans, amb ulls, jo de boca i et mire, aquell instant de l'any 48. Aquest primer poema que heu escoltat, heu vist, interpretat per Pau, és un poema d'amor. He escrit molt més poemes d'amor, poemes de mort, poemes de lluita, he escrit molts. Però vaig a contar-vos la meva vida des de ben nen, des que tenia la vostra edat. D'acord? Abans no teníem ordinador i escrivíem a màquina. No fa molts anys, però els meus poemes o bé els escrivia a màquina o bé els escrivia a mà. Quan tenia 7 anys, vaig començar a tenir la nostàlgia d'escriure, de fer redaccions, de fer històries. I aquestes històries les feia en poemes. I en obres de teatre, m'inventava obres de teatre i escrivia poemes d'amor a una companya que tenia, estava enamorada d'una companya de 5è de primària i jo de 3è de primària. No obstant això, us conto que la meva infància no ha sigut el més, diguem, el més acollidora. Us explico per què. El meu pare i la meva vida eren forners, eren els forners del poble. Jo vaig néixer el 4 de setembre, en Burxassot, l'any 24. Sempre llegia, m'agradava molt llegir, el que més m'agradava. Eixia al parc, m'enduia llibre. Eixia de viatge, m'enduia llibre. I si jo eixia, sempre m'enduia un llibre darrere de mi. Però l'any 36, és a dir, fa més de 70 anys, va haver una guerra i la sorpresa meva fou que el meu pare va tirar els llibres al forn, a fer el pa. Només feia que plorar, li preguntava per què tirava els llibres. El meu pare me deia que eren llibres prohibits, que eren llibres que no podia llegir. I és per això que vaig començar a llegir i a escriure poemes de lluita. Així em pariren i així estic, i com que em passen certes coses, així les canten i així les dic. Així em pariren, així estic, així treballo i dono besos, així agonitze i així em ric. Així defense unes collites, 10 veritats i 4 mites. Així em pariren i així estic, pobre de vents i ric de dies, pobre de versos d'afany tric. Cante l'amor i les parelles que viuen, venen i se'n van. Cante un amor de contraband. Cante l'amor, cante l'amor. No sé tampoc si això són cants. Dic les coses que venen, van, tornen un dia, l'altre se'n van. L'esperança de contraband. Per això, quan més jove, em sentia amb forces per escriure poemes d'aquesta intensitat, amb molta intensitat. Així m'he criat i així estic. I això són poemes amb gran intensitat. Però no obstant això, que em fes major, vaig aconseguir una beca. Sabeu què és una beca d'estudis? Una beca d'estudis que ens gestionaren a Madrid, molt lluny de la meva terra, molt lluny del meu país. Aleshores, enyorava tornar al meu poble, tornar a aquella casa del poble en la que el meu avi i el meu pare feia el pa, i aquest pa acabava
acaba de fer i aquesta oloreta que fa el forn està acabant de coure el pa. Rosita ho sap bé, però jo l'enyorava moltíssim. Aleshores vaig voler tornar a Butxes Blancs. Vaig voler tornar a matar. Però sabeu per què? Perquè m'agrada l'ofici del meu avi i del meu pare. Ser forner. Renten caure el dia com el feien. I a mitjanit anar a punt per a passar. Treure amb una ràpida ganiveta a la pasta i es comprin lentament. Prendre-li foc al forn. Ficar el cap al forn, aquell infern de flames. Que olia intensament els matins del garbí, pujar a l'alcabor, aquell calor humit, i deixar caure el pa, aquell pa coincidor, i alegre les paneres i tripular el forn. Fer-li créixer el foc o fer-li minvar. Tu series forner, com ho feren els teus, i al costat del teu pare aprendre-li l'ofici. Nit a nit, dia a dia, i ara entre l'enyorança. Un amor d'enyorança per a tota la vida, et creu el pit de banda a banda amb aquell ràpid senyal de ganiveta que no pots oblidar. Allò que més t'agrada d'on et venen els versos. Que li vull molt. Que si podem no ho digui. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorde, mentre que pares tenien la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara en plena aquell vent l'amor, i rodolet per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i terres, i que ens perdone el cas, senyor López Picó. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens enjunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-lo, ara un muscle i després el bessó d'un obrero. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'ignorància amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraus. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses. Les estances de riba i les rimes de Becker. Després, quan vaig en terra de qualsevol manera, comprenent que som bàrbars i que això no ho sé. Que no estem en l'edat i tot això d'allò. Dir-vos que avui fa 20 anys que he mort. Fa 20 anys que no estic a la terra. Però, com puc observar, la meva obra escrita encara permaneix. Tot el que escrivim, es queda. El que no escrivim, se'n va. Llavors us convidem a que escriviu igual que